Benvingudes i benvinguts a un altre dia de classe a l'Acadèmia de la Tele. Perquè els alumnes ja estan asseguts i escoltant els professors, el Pere i la Raquel. Avui tenim música, en concret parlarem del hip-hop, també farem la secció Històries del confinament i continuarem amb la prova de gramàtica que el Jeremia i el Jonathan van començar ahir. Així que, comencem! Noies, nois, després de tant de temps sense cap activitat lectiva, com creieu que us sentireu quan torneu a l'institut? Estaré content, perquè jo vaig trobar a faltar a l'institut. He trobat a faltar a l'institut. Perquè ja fa molt de temps que no veig els meus amics. Seria desagradable perquè no m'agrada l'institut. I de l'acadèmia, què en penseu? Us ha agradat l'experiència? Sí, perquè he conegut gent nova, he après moltes coses i m'he divertit molt. No em va agradar la idea perquè me van obligar, però era això o repàs. I al final m'ho he passat bé i no ha sigut tan dolent. He conegut a unes persones i he après coses noves. M'ho he passat bé perquè he estat amb amics i he conegut gent nova. Què penseu de la situació actual pel que fa al coronavirus? Jo penso que el govern tindria que ajudar a aquestes famílies que no tenen tanta tecnologia a les seves cases. No deurien de deixar entrar a gent d'altres països per fer turisme. A veure, està bé per l'economia, però no per ajudar a que el virus desaparegui. Moltes gràcies als tres per compartir les vostres opinions. El Jeremia i el Jonathan van fer perfectament la morfologia d'aquesta frase en l'anterior capítol i ara els toca fer la sintaxi. Estiu és nucli I què més, Jonathan? i sintagma nominal. Anirem també és nucli i sintagma verbal. Alguna cosa més sobre aquest sintagma, Jeremia? Sintagma verbal predicat. Platja és nucli. A és preposició. Ep, compte, que la morfologia ja està feta. No, nexe, perdó. Ara sí, ha anat de poc. Amics és nucli. Am és nexe també. I arribem a la part que normalment costa més, la dels complements del verb. I a la platja crec que és complement del verb. Sí, Jonathan, però quin? Circumstancial. De lloc. És correcte, però la resposta arriba tard, ho sento. Amics és complement indirecte. Una altra errada. És un complement circumstancial de companyonia. D'acord, i per acabar us queda una última cosa. No heu dit el subjecte de l'oració. Estiu. Aquest estiu. Estàs segur? Crec que sí. És subjecte lític. Molt bé, Jonathan, just a temps. Teniu una puntuació total de 9. Avui ens endinsarem en la cultura del hip-hop i ens explicaran el Jesús i el Jonathan. El hip-hop està compost per un art el seu art que es diu graffiti i el seu tipus de ball que és el breakdown. Després està l'home que fa les bases, la música i tot això, que és el DJ, i després el cantant, que és el raper que fa el rap i tot això. El hip-hop representa moltes coses. Pot representar una cançó contra el racisme, per exemple, contra la violència. També pot haver que t'explica la seva història i que contra les drogues, com la de Nas, la de I Can, que t'explica que tu sí que pots i que no te fiques en el món, no intentis ser més gran. Normalmente no lo planeas, simplemente pasa. Tu mundo cambia y de repente sientes que has quemado otra etapa. Johin, que és un cantant d'aquí, d'Espanya, té una cançó que es diu El mundo sigue girando. El grup en català és Adversaris, que una de les seves cançons és Passat, present i futur. Una artista femenina, és
Lauryn Hill, que va fer una cançó que es deia... Amb el seu grup, que és Fuges, que és Ready It or Not. Molt bé, doncs amb el ritme de tots aquests artistes ens acomiadem. Fins la setmana que ve. Peor porque afecta al motor y no deja que arranquen las ganas en tu cabeza. Dos opciones ahora se presentan, te dejas llevar o te frenas.